Durant les darreres jornades, i com ve sent d'habitual, quan s'apropa al final de l'estiu, tota l'àrea mediterrània s'enfronta a la coneguda com a gota freda, un fenomen que pot descarregar centenars de litres per metre quadrat de pluja i pedra en pocs minuts. Es tracta de precipitacions que poden tindre una certa capacitat destructiva perquè els sistemes d'emergències activen alertes per a prevenir els seus efectes. En aquest cas, durant les jornades de dilluns 26 i especialment dimarts 27, l'interior a la cantia ha estat afectat per una depressió aïllada en nivells alts d'Anna, que ha deixat intenses pluges en punts concrets de l'Alcollà, el Comtat i la Foia de Castella. La Palma se l'emporten dos poblacions pertanyents a aquesta subcomarca, com Castella i Tibi. Durant el migdia i les darreres hores de la vesprada del dimarts 27 d'agost, un núvol carregat d'aigua ha travessat els termes d'aquestes dues localitats, al tractar-se de precipitacions tempestuoses, la seva incidència sol ser més limitada a àrees concretes, perquè les pluges torrencials han esquivat la majoria de la resta de localitats de la muntanya, la cantina. No obstant, a totes dos, la dana ha arribat a descarregar prop de 80 litres per metre quadrat d'aigua que ha caigut amb força i ha deixat aquestes xifres en poc més de mitja hora. En un principi no hi ha hagut que lamentar danys materials ni personals a banda d'alguna inundació puntual i de l'arrossegament de contenidors i altre equipament d'urbà mòbil. Les precipitacions caigudes a Castalla i Tibi contrasten amb les de la resta de poblacions de l'Alcoyà, el Comtat i la Foia de Castalla, on s'han registrat com a màxim 10 litres per metre quadrat, com és el cas d'Agres. Mentretant, a poblacions com Alcoi s'han recollit 5,6 litres per metre quadrat, a Ibicis, a Onil 2,4 i a Gallanes 100 litres per metre quadrat. La pluja d'aire suma a les precipitacions caigudes la passada setmana, que en alguns punts van superar els 30 litres per metre quadrat repartides en dos dies i que han sigut molt beneficioses per als cultius de l'interior. Plutges que han convertit agost en un mes menys sec del que sol ser habitual a l'interior alacantí.